Benvinguts al canal BAM 2000. En aquest tutorial explicarem com fer una Google Site, una pàgina web dintre de les aplicacions de Google. El primer que haurem de fer serà anar a les aplicacions de Google i buscar per aquí la icona de Google Site o de Site. Si no la trobo, com és el meu cas, aniré a aquesta part on posa més de Google, faré un clic i baixant tota la pàgina fins al final de tot, aniré a buscar on surt la icona de la Google Site. Molt bé, aquí la tinc, aquí tinc la Google Site. Faig un clic i ara em demanarà amb quin compte vull fer aquesta pàgina. Doncs utilitzaré aquesta d'aquí. Poso la meva contrasenya i cap a dintre. Bé, jo aquí ja tinc unes quantes fetes, una sobre Egipte, una sobre el Tintín, els continents, els déus grecs, però vosaltres el més segur és que no tingueu cap, així que anirem al símbol més, que hi ha aquí, i farem un clic. I així ens sortirà el que és l'espai de treball de Google Site. Molt bé, farem un petit repàs ràpid. Aquí tenim on posarem el títol de la pàgina, aquí per anar endavant, per anar enrere, aquí per veure com quedarà la nostra pàgina, com es veuria, aquí per fer enllaços. Aquí tenim una mica una configuració, que ja la veurem més endavant, i sobretot tenim aquí aquests tres menús. Aquests tres menús tenim un primer menú que és els temes, pàgines per crear les pàgines de la meva site, insertar, el que puc insertar dintre, això és totes les coses que puc insertar dintre de la meva pàgina. Molt bé, aquí l'espai de treball, on posaré el títol, possibilitats de canvi, i sempre quan assenyali un tros us sortirà aquest al costat, això és per si el vull tirar fora o la vull eliminar, per eliminar la meva aquell fet. Molt bé, doncs el primer que tindrem que fer, el primer de tot, serà pensar en un títol de què faré la meva site. Jo la faré sobre el cosmos o l'univers. Molt bé, ja hi he posat el títol i ja la tinc. Aquí puc tornar a repetir el nom, però no cal. I aquí tinc el títol. Per començar el títol posaré, remarco tot l'espai aquest i poso l'univers. I ara esperem començar a escollir. Anirem als temes. I ara tinc posat aquest tema que és el senzill. Puc posar aquest, l'Aristòteles, el diplomàtic, visió, uniforme o impactant. Molt bé. Jo, per exemple, agafaré aquest, el diplomàtic. I dintre del diplomàtic puc escollir coses. Puc escollir els colors. Aquí em donen uns quants de determinats. Però puc escollir altres colors. Perdó, puc escollir altres colors aquí. D'acord? Podria agafar blaus, verds, vermells, grocs més clarets. Jo deixaré aquest que m'agrada. I també puc escollir la font. Aquí em deixa posar aquest tipus de lletra, aquesta font, o aquesta font, o aquesta font. Jo agafaré el clàssic, que em sembla que està prou. I ara que tindré que posar també serà una imatge de fons. Per buscar una imatge de fons puc fer dues coses, anar a internet i buscar-la, o buscar-la directament des d'aquesta pàgina. El que faré serà anar a buscar-la des d'internet. Així que ara vaig a buscar la meva imatge de l'univers. Obriré una nova pàgina i aniré a imatges i posaré, per exemple, l'univers. Molt bé, aquí tinc moltes imatges que van sobre l'univers. Doncs agafaré, no sé, una que em sembli xula. Aquesta, per exemple. La vaig aquí, botó de la dreta, guardar imatge com,
i la guardaré, per exemple, al meu escriptori. Guarda. Molt bé, si mireu el meu escriptori, la tinc, aquí la tinc. Aquí la tinc, correcte? Molt bé, tornem. Doncs ara anem a la nostra pàgina principal i anem a canviar la imatge. Posa canviar la imatge. I tenim dues possibilitats. O pujar una imatge o seleccionar una imatge. Mireu, si clico seleccionar una imatge, tinc aquestes possibilitats per buscar-les directament d'internet. D'acord? Per això, com ja he guardat la meva, no ho faré. Així que faré serà pujar. La tinc aquí, selecciono i obrir. Hem d'esperar una miqueta perquè cal estar ajustant la imatge, allò que està per aquí. Vale, i aquí tinc dues possibilitats, o posar-la així o fer un clic aquí sobre i es veu millor. Jo el que faré serà fer-la més fosca perquè es vegin millor aquestes coses. I aquí ja tindria la meva imatge. Què més podem fer? Podem restablir la imatge, és a dir, tornar com abans, i hem de seleccionar el tipus d'encapçalament. I tinc diferents tipus. Que només surti la portada. Aquesta és molt gran i a mi no m'agrada. Així és una mica més petit, però encara ocupa molt. O més petita, que és el que es dona per defecte, que sí que m'agrada. O posar només el títol. Veieu aquí desapareix la imatge, però no queda massa bé. Així que el que faré serà això. Ara m'ha esborrat la meva imatge, doncs tornaré a buscar-la. Pujar, selecciono i obrir. Molt bé, aquí la tinc. Està un altre cop calculant. Aquí tinc feta la meva portada de la meva pàgina web. Doncs fins aquí aquest primer tutorial de Site. Ens tornem a veure. Fins aviat.